Bon dia, crec que se'm sent bé. Bé, primer de tot, agrair doncs, a la Direcció General aquesta oportunitat per presentar avui aquesta recerca, aquestes jornades de formació. És un plaer poder estar aquí i compartir doncs, aquest treball que vam fer, com comentava la Rosa Maria, arrel de la convocatòria RELIC 2014. Vam portar a terme aquesta recerca entre l'any 2015 i principis del 2016. És una recerca dirigida per la doctora Marc Griera, que també és directora del grup de recerca ISOR, en el qual estic treballant. I aquesta recerca una mica també volia com començar dient que sóc la cara visible d'una recerca corporativa que vam fer un grup de gent i, per tant, doncs, una mica doncs, explicar-vos la feina que vam portar a terme. I com comentava abans d'iniciar la presentació, que comentàvem amb la Rosa Maria, arrel justament d'aquest projecte s'ha començat un altre segon projecte que continuem aprofundint sobre aquest tema financiat a nivell de l'Estat espanyol, que agafa una comparativa molt més àmplia. No? Per tant, d'aquesta doncs, petita llavor ha anat naixent doncs, altres projectes aprofundint sobre la matèria. Sense més dilacions, m'agradaria presentar-vos doncs, com us volem plantejar aquesta presentació de la investigació. Hem pensat la investigació, presentar-vos-la amb quatre parts centrals. En primer lloc, una mica contextualitzar-vos la recerca, no? D'on neix aquest projecte, quines raons expliquen el perquè d'estudiar aquest tema i presentar-nos aquesta convocatòria amb aquesta idea de recerca. En segon lloc, presentar-vos pròpiament la recerca, no? La cuina en la preparació i en el desenvolupament d'aquest treball, no? Des de l'objecte d'estudi i els objectius fins a explicar-vos una mica la perspectiva teòrica a l'hora d'abordar aquesta temàtica, així com les consideracions metodològiques. I llavors la tercera part, que serà com la part més central, us presentarem els resultats responent a tres preguntes centrals que hem abordat al llarg de la recerca. Doncs, per què surten al carrer les confessions religioses, com surten al carrer, quins usos fan de l'espai públic i també, en tercer lloc, com es gestionen aquest tipus d'expressions religioses. I finalment, conclouré la presentació amb els punts que sintetitzen una mica aquest treball que hem portat a terme i que obren el debat que tenim a la segona part d'aquesta primera part de la jornada. Molt bé, doncs ens endinsem a la primera part, una mica la contextualització de la recerca. D'on neix aquest projecte? D'on neix aquesta voluntat de voler estudiar les expressions religioses al carrer? Doncs bé, com diu el sociòleg de la religió Jean-Pierre Bastian, que teniu la cita aquí, es constata que hi ha hagut una tendència al creixement de la diversitat religiosa a les societats occidentals contemporànies. A nivell d'Europa i arrel del món occidental, diferents investigadors constaten aquesta efervescència, aquest creixement de la diversitat religiosa, tant pel que fa a la seva diversificació com la major visibilitat. I això que passa a nivell global o a nivell de les societats europees o a nivell del món occidental, també el veiem a casa nostra. Com il·lustra el projecte del mapa religiós, un projecte també financiat des de la Direcció General d'Afers Religiosos i portat a terme per l'ISOR, i com observem en aquest gràfic, al llarg d'entre el 2004 i el 2014 veiem un creixement molt important del que s'han anomenat les minories religioses. És interessant veure com a l'any 2014 comptabilitzem 1.380 llocs de culte no catòlics. I en aquest procés de diversificació és interessant veure, per exemple, que molt sovint podem pensar que la comunitat musulmana és la més nombrosa i veiem que a nivell de centres de culte la minoria més nombrosa són el cristianisme evangèlic, que si bé ha tingut un arrelament històric a casa nostra, amb les onades migratòries de les últimes dècades ha vist créixer exponencialment doncs, aquesta diversitat d'aquesta confessió religiosa internament. Seguidament de les comunitats protestants, veiem les comunitats musulmanes que també s'han nodrit els darrers anys també en bona part d'onades migratòries provenint del Magreb i de l'Àfrica. I seguidament tenim els testimonis de Jehovà, que els podeu veure aquí en la tercera boleta, diguéssim, no sé si es veu bé des de la pantalla.
Llavors, seguidament, també veiem que hi ha una ampla presència del budisme, que també ha vist créixer doncs, les seves files, no de manera tan exponencial com altres minories, però també ha jugat un paper important en aquest rol entre l'espiritualitat i la religió, i bona part també nodrida per conversos, gent de casa nostra, i també les esglésies ortodoxes han vist créixer la seva població, així com tot aquell reguitzell de sikhs, hinduistes, que també han contribuït a pluralitzar aquest mapa de casa nostra i que de ben segur vosaltres, com a tècnics i professionals, heu vist de manera més immediata en l'àmbit local. Per tant, doncs, una diversificació a nivell del que és la societat contemporània a nivell religiós, una diversificació a casa nostra, que també constata una altra de les recerques importants que també s'ha portat a terme dins de la Direcció General d'Afers Religiosos i que també ens ajuda a posar cara, a poder capturar aquesta diversificació creixent o aquest paisatge religiós que tenim a casa nostra. És interessant veure que en la presentació que van fer dels resultats d'aquesta recerca el passat maig de 2017, si no vaig errada, es constatava que hi havia hagut un fre en aquest creixement del que són les minories religioses, però no obstant això, es constata que entre el 2014 i el 2016, segons les dades més recents de les que disposa aquest estudi, el fenomen religiós o la matèria religiosa cada cop és percebuda com un tema important i central entre la població, com il·lustren aquestes dades. El 68,1% dels ciutadans consideren molt o bastant important tenir uns coneixements mínims sobre les característiques de les diferents confessions religioses. Això suposa, com il·lustren aquestes dades, un augment del 7% respecte a les dades del baròmetre de l'any 2014. Per tant, doncs, una mica aquests estudis o aquestes dades ens dibuixen aquest mapa plural a nivell religiós a casa nostra i ara el següent pas seria preguntar-nos com s'ho ha mirat la sociologia. Com abordem aquesta realitat tan complexa, tan rica, que vosaltres toqueu de primera mà a nivell professional i tècnic, però com des de la recerca podem acostar-nos a aquesta realitat tan immensa i tan complexa? Doncs diríem que des d'aquest moment de pluralització la sociologia s'ha mirat aquest paisatge religiós de tres maneres diferents. Una primera ha sigut apropar-nos... Ai... amb l'emoció de... ha sigut apropar-nos a veure aquest paisatge religiós de manera estable, mirant els llocs de culte, no? Una mica el que ha fet el mapa de les religions, no? Veure on són aquestes religions, com les ubiquem a nivell de mapa i com posem cara una mica en aquesta pluralitat. Això ha sigut un primer enfocament, no? Apostar-nos a la pluralitat religiosa des de la seva establiment més estable o permanent a la ciutat, als pobles, etc. Una segona aproximació que vam portar a terme abans d'acostar-nos a les expressions religioses a l'espai urbà va ser apropar-nos a les institucions públiques. Com les institucions públiques, com els hospitals, les presons, les escoles, aborden aquesta diversitat? Com aquesta diversitat és present en aquests àmbits i com es pot exercir la llibertat religiosa i el respecte per les creences? Aquest és el treball que vam portar a terme prèviament, també amb un IMSD del Ministeri de l'Estat espanyol, una convocatòria de recerca en què vam estudiar la diversitat religiosa a presons i hospitals. I un cop abordats aquests dos àmbits, un altre àmbit que pren força i que és important són les expressions religioses pròpiament a l'espai urbà, al carrer. Aquelles expressions molt més efervescents, molt més efímeres, però que guanyen presència i que d'alguna manera fan palpable aquesta diversitat religiosa a la ciutadania. Una mica aquestes expressions que surten al carrer, que obren les portes dels centres de culte i decideixen expressar la pròpia creença religiosa a l'espai públic, una mica ens obliguen a repensar, tant a vosaltres com a professionals com a nosaltres dins de la recerca, quin lloc ha d'ocupar la religió a l'esfera pública i a l'àmbit públic, quin és el paper, de quines maneres s'ha de gestionar, com ha de ser aquesta presència. Una sociòloga britànica molt important a nivell europeu que estudia la sociologia de la religió explica que avui dia la gent
que realment opta veritablement per la religió no està disposada a expressar aquesta religió només a l'àmbit privat, sinó que hi ha una voluntat pròpia de poder expressar aquesta fe a l'àmbit públic i tenir un impacte dintre de l'esfera pública. Per tant, doncs, una mica qüestionant les tesis de la privatització, que també ha sigut un tema que s'ha abordat des de la sociologia, entenent que la pròpia creença és un afer privat individual, doncs una mica posant en qüestió aquesta tesi i dient que la religió també pot tenir o possiblement o ha de tenir una incidència dins de la vida pública. Per tant, doncs, diversificació, pluralització dels centres de culte, presència a les institucions públiques i aquesta recerca on abordem aquestes expressions que surten al carrer a la via pública. Unes noves expressions que, com també deveu haver palpat vosaltres, també condueixen doncs, a noves tensions, a aquestes noves presències. Però, d'alguna manera, més enllà d'aquestes tensions, des d'un punt sociològic o des del punt de la recerca, són especialment interessants. I diria que són interessants a diferents nivells. En primer lloc, aquestes incidències que poden causar aquestes presències i que potser molts de vosaltres heu tocat de primera mà i sabeu millor que jo mateixa com la dificultat d'enfrontar aquest tipus de situacions, però allò que és interessant des d'un punt de vista de recerca és que més enllà del propi problema i del cas concret, aquests esdeveniments ens ajuden a repensar, a reflexionar què entenem per neutralitat, què entenem per laïcitat, què entenem per aconfessionalitat, què entenem per confessionalitat. No? Per tant, tenim una oportunitat extraordinària per poder repensar aquests grans conceptes i nodrir-los de contingut. I amb això serà molt interessant la vostra contribució en el debat que tindrem posteriorment. Un altre element important que destaca la rellevància sociològica de fer una recerca d'aquestes característiques és que aquesta visibilització, aquesta presència pública de la religió, aquesta gestió a l'àmbit urbà i públic, d'alguna manera posa de manifest la complexitat de la religió contemporània i dota de contingut, de cara, de matisos, fa aquests grans principis de la diversitat i la pluralitat, no? Veure com s'expressen aquestes expressions al carrer, a ulls de la ciutadania, omple de contingut, converteix en visibles aquests principis més abstractes del que moltes vegades parlem, no? De societats plurals i societats diverses. Per tant, doncs, així com a moda de conclusió d'aquest primer punt, aquesta recerca neix entroncada amb una recerca que s'està portant a nivell internacional i europeu, que constata aquesta diversificació, que posa de rellevància la importància d'estudiar la diversitat religiosa en l'àmbit públic, precisament perquè d'una banda ens ajuda a reflexionar grans conceptes al voltant de la religió a nivell contemporani i alhora dota de cara, de contingut i de matisos aquests grans principis abstractes en els que ens enfrontem avui dia, com són la pluralitat i la diversitat religiosa. Dit això, a nivell d'introducció... No sé si parlo molt ràpid, espero que es vagi entenent. Dit això, passem pròpiament al que és la presentació d'aquesta recerca en el marc de la convocatòria RELIC 2014. I per presentar-vos la recerca, en primer lloc, m'agradaria doncs, compartir amb vosaltres el que ha estat el nostre objecte d'estudi i el nostre objectiu que una mica ja us he anat introduint en aquesta primera presentació. Quin és doncs, el nostre objecte d'estudi? Doncs és un objecte d'estudi ben clar i ben definit, les expressions religioses a l'espai urbà català. I què entenem per aquestes expressions religioses a l'espai urbà català? Doncs entenem l'ús que fan les comunitats religioses de l'espai públic per a la realització de diferents tipus d'activitats que exterioritzen la comunitat religiosa fora de l'espai privat del centre de culte i contribueixen significativament a la visibilització de la diversitat religiosa de l'esfera pública, una mica el que anàvem dient prèviament. I quin ha estat l'objectiu d'aquesta recerca? Doncs us el vaig desglosant en diferents punts. En primer lloc, com que no disposàvem de cap recerca d'aquestes característiques a nivell de Catalunya, la primera tasca que vam tenir, o el primer objectiu més immediat i més pràctic, va ser intentar mapejar quines expressions religioses s'estaven donant
a nivell urbà a Catalunya. Bàsicament ens vam posar l'atenció a Barcelona perquè també en les grans ciutats és on aquesta diversitat es fa més present i més palpable, i vam intentar veure com les diferents confessions religioses que fins aleshores havíem estudiat dins dels centres de culte, quin tipus d'activitats portaven a terme a la via pública. I això va ser un primer pas. A partir d'aquest primer pas, vam voler examinar com s'exterioritzaven aquestes expressions religioses. I per veure com s'exterioritzaven i com es rebien aquestes expressions religioses, ens vam fixar en tres actors principals. En les confessions religioses, és a dir, en els líders religiosos o religioses i les persones que formaven part d'aquesta comunitat, com entenien aquesta exteriorització, què feien, com s'organitzaven. També ens vam fixar en l'administració pública, com l'administració pública percebia, rebia, gestionava, ens explicava com afrontaven el repte d'encaixar aquesta major presència de les confessions religioses a l'espai públic. I en tercer lloc, també ens va interessar molt veure quina és la percepció de la societat civil, perquè una mica sortir del centre de culte i ocupar els carrers, les places i tot el que és l'espai urbà també implica la mirada de l'altre, no? I per tant ens interessava veure, i això potser ha sigut la part més complexa, com es percebien aquestes expressions religioses i si hi havia diferències en la manera de percebre una mateixa celebració religiosa entre les diferents confessions religioses. Per tant, doncs, mapejar, examinar aquesta exteriorització a partir de copsar els diferents actors que d'alguna manera estaven involucrats en aquesta presència de les expressions religioses a l'espai públic. I en tercer lloc, que seria com ja la part més analítica, doncs vam voler veure quins reptes, quines estratègies, quines respostes es plantejaven i es generaven, tant a nivell simbòlic i cultural com tècnic i polític, d'aquestes celebracions i d'aquests actes de les organitzacions religioses que, com deia, implicaven alguna ocupació de la via pública. Per tant, doncs, aquest va ser el nostre objecte d'estudi i l'objectiu de recerca que vam intentar doncs, assolir al llarg d'aquest any i escaig que vam portar a terme aquesta investigació. Ara passaria a explicar-vos una mica com la sociologia ens mirem aquestes expressions religioses, no? Perquè, com us explicava, el fet d'abordar la religiositat des de la sociologia entronca amb una sèrie de debats, amb una mirada d'una disciplina concreta. I decididament ens vam mirar aquestes expressions religioses en relació al que han estat els debats de les grans transformacions religioses en les societats contemporànies. I quins són aquests debats? El primer debat és els processos de secularització i el que hem anomenat el mite, la fi del mite de la secularització. Una mica, durant uns anys, sobretot els anys 60, en la sociologia, hi havia aquesta idea de que amb la modernitat això de la religió tenia els dies comptats i que, per tant, quan una societat era més moderna, doncs cada cop era menys religiosa. Però l'evidència empírica, i que moltes vegades va per davant de les pròpies universitats i dels propis pensadors, doncs ha posat en qüestió això. I més aviat ha obligat a molts d'aquells sociòlegs i teòrics i científics socials que havien apostat decididament per aquesta concepció més lineal de la desaparició del fenomen religiós, a dir, doncs anàveu molt equivocats, això no va per aquí. I més aviat la tesi que hi ha avui és que la religió no és que desapareixi, sinó que es transforma. Com explica un sociòleg de la religió molt conegut a casa nostra, el Joan Estruc, no estem parlant d'una crisi de la religió en termes d'una aniquilació, d'una fi de la religió, sinó més aviat del que estem parlant avui dia i que tots vosaltres segurament percebeu de primera mà en la vostra quotidianitat, és una metamorfosi de les formes de religió. Ha deixat d'haver-hi una religió en singular, en el sentit d'aquest antic monopoli que teníem a casa nostra del catolicisme, i no només en termes de catolicisme, sinó que s'han diversificat les formes d'expressió i de vivència de la pròpia religiositat. Per tant, doncs, no estem parlant d'una crisi en el sentit d'una fi de la religió, sinó una transformació en tota regla que abarca molts àmbits diferents. Per tant, per descriure les societats contemporànies i per abordar aquestes expressions religioses a l'espai urbà, partim del paradigma del pluralisme. Estem parlant d'una societat plural,
tant pel que fa a aquesta presència de minories religioses que es fan més visibles en termes de diferents confessions religioses, però també en el si de les pròpies confessions religioses una pluralitat interna. Per tant, parlem de complexitat, abordem aquestes expressions religioses de l'espai urbà des d'aquestes ulleres, des de les ulleres que la religió no es pot entendre en singular, s'ha d'entendre en plural, tant pel que fa a les diferents religions com internament dins de les religions. També atents i atentes de que un altre fenomen molt important en aquesta transformació i en aquesta pluralització de la religió no només és en termes de diferents confessions religioses, sinó que emergeixen formes de religiositat fora dels canals institucionals, fora de les pròpies institucions. Segur que molts de vosaltres us deu sonar paraules com energia, com el cosmos, com la connexió cos-ment i esperit, aquestes expressions. Una vegada, quan començava a posar-me en tot aquest món de la recerca, jo li preguntava a la meva àvia: què entens per energia? Bueno, això, l'energia és lo d'enxufar. Però ara, quan parlem d'energia, moltes vegades ja pensem una altra cosa, no? I, per tant, hi ha hagut aquesta emergència de les noves espiritualitats, totes aquestes expressions a cavall de l'espiritualitat, de l'holisme, de la teràpia, de la ciència, que també proliferen d'una manera molt més invisible entre les maneres d'entendre el sagrat i d'entendre la transcendència, des del ioga, el reiki, això a nivell privat, però a nivell públic, per exemple, a Granollers, cada any o cada dos anys es produeix l'arribada de l'AMMA i hi ha centenars i centenars de persones que ocupen el pavelló olímpic. També tenim constància de lames que han vingut aquí i molta gent que li preguntem si s'identifiquen budistes, no s'identifiquen amb cap confessió religiosa, però entenen l'espiritualitat fora dels canals institucionals, fora de les grans confessions religioses, i aquest tipus d'espiritualitat no només es produeix a l'àmbit privat, sinó que també veiem que també es produeix a l'àmbit públic, i per tant també considerem aquesta transformació de la religiositat a l'hora d'apropar-nos a aquestes expressions religioses del carrer en tota la seva complexitat. Per tant, doncs, pluralisme religiós a l'hora d'entendre les expressions a l'espai urbà, emergència de noves espiritualitats que ens calen unes ulleres que ens obrin la mira i pensar que l'espiritualitat no només passa pel canal de les grans confessions religioses. I en tercer lloc, no gens menys important, aquestes transformacions també han donat lloc a un reposicionament del catolicisme i a aprendre noves estratègies. Hi ha persones del nostre equip que estudien concretament en aquest projecte que estem portant a nivell de Madrid, però que també vam veure aquí a Catalunya amb el Relic 2014, doncs com l'Església Catòlica reposiciona en aquest escenari i com pren noves estratègies de visibilitat pública, moltes vegades també prenent els repertoris dels moviments socials i activistes, en què hi ha una voluntat d'incidir en l'esfera pública i amb aquestes crítiques més laïcistes cap a la presència de la religiositat a l'espai urbà, i també amb una incidència molt important en àmbits estratègics socials, com per exemple tot el tema de la beneficència, etc. Per tant, doncs, també tenir en compte que, malgrat els models tradicionals desapareixen, també emergeixen noves estratègies de reposicionament per les esglésies històriques, en el cas de casa nostra, el catolicisme, però també tenim constància a nivell d'Europa, en què hi ha altres esglésies històries, com la luterana, que també prenen estratègies similars, i per tant no és una cosa directament del catolicisme, sinó de les esglésies històriques que tradicionalment havien tingut un paper dominant en moltes de les societats europees i, en el cas de casa nostra, el catolicisme. Per tant, doncs, aquestes quatre transformacions entrelligades són les ulleres sociològiques que ens posem a l'hora d'entendre aquestes expressions religioses a l'espai urbà, no? Aquest seria, doncs, com la particularitat que té la nostra disciplina a l'hora d'apropar-nos en aquest objecte d'estudi de les expressions religioses. Per tant, doncs, ens ho mirem d'aquesta manera, però com ens hi apropem? Com palpem aquestes expressions religioses? I deixeu-me que us faci quatre punts metodològics de com ens hi hem posat. Deixeu-me beure una mica d'aigua, perquè si no, no acabaré. Doncs bé,
precisament perquè ens afrontàvem a una realitat molt nova de la qual no disposàvem de dades, hem agafat un enfocament qualitatiu. Aquest enfocament qualitatiu, què volia dir? Doncs que volíem anar a peu de carrer a parlar directament amb aquesta gent que està involucrada en aquest tipus d'expressions. Volíem generar noves dades que ens permetessin posar cara, descriure aquestes pràctiques, entendre com s'estaven vivint i com s'estaven organitzant aquestes expressions religioses des dels propis actors involucrats en aquest tipus d'activitats. Per tant, doncs, un enfocament qualitatiu justificat per l'absència de dades sobre aquest tipus de fenomen. I llavors, en segon lloc, vam utilitzar una estratègia de casos múltiples i multisituats. El que volíem fer amb aquesta mostra era, per una banda, poder capturar la diversitat religiosa, poder capturar aquesta pluralitat de la que hem estat parlant en aquesta primera part de la presentació, i alhora volíem agafar diferents unitats d'observació que ens permetessin capturar diferents esdeveniments, diferents casuístiques, diferents pràctiques. No volíem abordar aquesta complexitat i abordar-la des d'una perspectiva comparativa que ens permetés, doncs, treure factors explicatius comuns o no comuns, com veurem tot seguit quan us presenti els resultats. Llavors, quins casos vam agafar? Doncs, en primer lloc, respecte al catolicisme, val a dir que us faré un petit apunt també metodològic, que és important. Érem un equip format per diferents persones i vam comptar a la convocatòria de Relic, vam composar l'equip amb persones especialitzades en les diferents confessions religioses. Per tant, ens vam organitzar amb diferents equips de persones que tenien una especialitat amb cada confessió religiosa, i són aquestes persones les que van portar a terme, diguéssim, el treball empíric, aquest treball de fer entrevistes amb els diferents actors, d'anar a observar les diferents expressions i també de consultar els documents que produïen les pròpies comunitats religioses, però també els documents que produïen, doncs, les entitats de l'administració respecte a la gestió d'aquest tipus d'expressions. No? Per tant, aquests diferents casos els van portar diferents equips de treball i llavors ens vam reunir per posar la posada en comú. Respecte al catolicisme, que vam escollir les processons catòliques que per Setmana Santa, concretament la que es produeix a Divendres Sant, que és la processó de Jesús de Gran Poder i la Maria Santíssima Esperança Macarena a Barcelona. Ens va semblar que les processons catòliques són per excel·lència potser aquella expressió religiosa a l'espai urbà. I doncs vam portar a terme l'observació intensiva d'aquesta processó, doncs, parlant amb les diferents persones involucrades a la germandat que organitzen aquesta processó, parlant amb els actors polítics involucrats en gestionar, doncs, com s'havia de fer el recorregut, com es s'escollien els llocs, com es gestionava aquest tipus d'expressió, i finalment també, com que vam formar un equip de diferents persones, com es percebia i com es rebia un esdeveniment d'aquestes característiques, que és molt gran, travessa les Rambles, arriba fins a la catedral. Doncs vam portar a terme aquest treball per al catolicisme. Per tant, expressió religiosa del catolicisme, vam observar la processó. Pel cristianisme evangèlic, tenim una persona especialitzada a l'equip en l'església de Filadèlfia, i aquesta persona es va dedicar a recórrer tota la perifèria de Barcelona, perquè majoritàriament les expressions religioses dels protestants públiques, algunes d'elles es porten a terme a la perifèria, i aquesta persona es va dedicar, doncs, a observar com hi havia expressions religioses a l'espai urbà per part dels protestants. En tercer lloc, respecte a l'islam, un equip de persones va, doncs, investigar la celebració de l'Aixura per part de l'Associació Cultural Al-Qaim, que és la comunitat xiita a Barcelona, i van, doncs, fer, doncs, el mateix procés d'entrevistar els actors involucrats, de fer una observació directa amb aquest tipus de celebració i de veure com es gestionava des del punt de vista de l'administració. Com podeu veure, per cada observació seguíem, doncs, els mateixos patrons perquè després poguéssim fer la comparació entre els diferents casos. El sikhisme, que és la cinquena religió més important de tot el món, ens vam fixar en el cas de la processió del Vaisakhi a Badalona, que es produeix amb una mica la festa del baptisme sikh, i vam portar a terme també la mateixa estratègia de parlar amb els actors involucrats, amb l'observació i amb les percepcions de la societat civil.
I finalment vam incloure el budisme i en aquest cas, en el cas del relic, ens vam fixar especialment en aquelles expressions que dins del budisme rossen el que serien les noves espiritualitats i vam observar un moviment que hi ha dins de la comunitat intercert budista que forma part de la coordinadora budista que es diu el Wake Up i que es dediquen de tant en tant a organitzar meditacions públiques a llocs singulars de Barcelona. Ja sigui per la pau, per el dia de la felicitat o inclús va haver-hi una caminada per al tema dels atemptats a Barcelona, doncs vam fer una observació d'aquest tipus de meditacions que es produïen a l'espai públic. Doncs amb aquests casos que us presento de manera general, el que vam voler doncs, és captar aquesta pluralitat, extraure similituds i diferències, què passava en aquestes diferents celebracions, quines similituds i diferències hi havia, i una mica buscar aquells factors explicatius que ens ajudessin a entendre doncs, tots els reptes o totes les respostes o com es percebien aquestes diferents expressions religioses, veure'n les coses que donaven singularitat, però també aquells patrons doncs, comuns de les diferents confessions religioses. Aquest seria, doncs, una mica la presentació de la cuina de la recerca, no? del que hem estudiat, des d'on ens ho hem mirat i com ens hi hem posat a nivell metodològic. Ara passaré doncs, a la tercera part de la presentació. No sé com vaig de temps. Sí? Perfecte. Doncs ara passem a la... Més que res per ubicar, que em quedi a mig. Vale. Doncs ara passem pròpiament als resultats de la recerca que es deriven doncs, d'aquest abordatge teòric i metodològic. I m'agradaria presentar-vos els resultats abordant doncs, les tres preguntes que us comentava al principi i que d'alguna manera hem volgut respondre amb aquesta recerca. És per què surten al carrer? Com surten al carrer i com es gestionen les expressions les religioses, no? Aquesta qüestió de burocràcia i governança. Dir-vos que estem parlant d'una recerca inicial, una recerca exploratòria, que sobretot el que ens ha fet adonar és de la complexitat i que totes les respostes que en recerca en general és una feina poc satisfactòria perquè més que respostes definitives sempre ens genera noves preguntes i tot el que us pugui presentar ara són doncs, respostes preliminars que serà interessant que puguem debatre posteriorment. No? Però una mica doncs, presentar-vos aquests resultats d'aquesta recerca exploratòria i d'alguna manera el que m'agradaria transmetre, tot i que ho hauré de presentar de manera molt breu perquè disposem d'un temps doncs, limitat, la complexitat que es deriva d'aquest treball que vam fer en el llarg d'aquest any escaig. Per tant, doncs, aquesta immersió etnogràfica en la vida de les expressions religioses a casa nostra ens il·lustra molta complexitat en la manera de com es produeix aquesta exteriorització de les comunitats religioses fora del propi centre de culte. Però entrem en matèria responent la primera pregunta que es deriva de la recerca. Per què surten al carrer les confessions religioses? No? Quines raons hi ha darrere aquesta voluntat de sortir fora de l'àmbit privat propi de l'experiència comunitària? Doncs hem de dir que les raons són heterogènies, moltes vegades es superposen, però per tal d'abordar aquesta complexitat vam crear una tipologia i diríem que hi ha quatre raons principals a l'hora que expliquen per què surten al carrer les confessions religioses. En primer lloc, per necessitats pràctiques. Hem detectat doncs, que una necessitat de moltes vegades, potser perquè el centre de culte es fa petit, per moments puntuals de celebracions de la comunitat, que el centre de culte no permet doncs, desenvolupar la pròpia activitat i doncs, es produeix aquesta necessitat de demanar accés a espais públics on de poder desenvolupar la pròpia activitat interna de la comunitat. En segon lloc, també hem detectat que hi ha unes raons, poden ser les de protesta. L'equip de treball SIC va detectar com va haver-hi doncs, una voluntat d'expressió pública de la comunitat SIC quan va haver-hi un atac del llibre sagrat. No? La protesta pot ser una motivació a l'hora de sortir al carrer i d'expressar
i de mostrar-se a la pròpia comunitat fora de l'àmbit pròpiament comunitari. Una tercera raó, i potser la més important i la que hem abordat més en aquesta recerca, és la celebració, no? Aquesta voluntat de moments del calendari religiós de cada comunitat concret, doncs aquesta voluntat d'exterioritzar aquestes celebracions de la pròpia confessió religiosa. I en quart lloc, una altra raó no gens menys important és el que es donen algunes confessions religioses de difondre la pròpia religiositat. Aquestes quatre motivacions són una tipologia i, per tant, la realitat és molt més complexa, moltes vegades se superposen i moltes vegades doncs, hi ha una barreja de les diferents tipus de raons. Però allò interessant que ens ha portat la recerca és que, més enllà d'aquestes motivacions, que diríem que són motivacions religioses, que serien les motivacions que ens donarien directament als entrevistats, és interessant veure com, més enllà de les pròpies motivacions religioses, hi ha dos elements importants que van més enllà d'aquestes pròpies raons. I aquests són, per una banda, el desig de visibilització i, en segona part, la voluntat de reconeixement social i públic. Aquestes dues raons van més enllà pròpiament d'aquestes religioses i han esdevingut, hem detectat, com molt importants. Un exemple és, per exemple, és l'exemple de, en el cas de les comunitats, per exemple, musulmana i la comunitat sikh, aquesta voluntat de sortir al carrer per la pròpia celebració religiosa. Hi ha una voluntat de cohesió de la pròpia comunitat, però també una voluntat de mostrar-se i de vincular-se en aquesta societat d'arribada. Però no només es dona el cas de comunitats que tenen un component que són formades majoritàriament de nouvinguts. També hi ha comunitats amb una presència històrica, per exemple, el budisme. Una de les persones dins de la comunitat ens explicava com als anys 60 doncs, els hi feia una certa vergonya doncs, anar vestits amb la indumentària budista i que moltes dels rituals ara els volen fer públics per fer-se presents a la ciutat i dir nosaltres també som aquí. Un altre element important que va més enllà d'aquestes raons religioses que us esmentava és la voluntat de reconeixement social i polític. I en aquest sentit hem pogut copsar com en totes aquestes celebracions la presència d'autoritats públiques i polítiques és un clam moltes vegades molt important per les confessions religioses i volen que hi siguin presents, fins i tot els hi otorguen un paper especial o un lloc especial en aquestes celebracions. Aquesta importància de que hi hagi aquesta presència de les autoritats és una manera de legitimar la pròpia comunitat, de crear vincles de confiança en comunitats majoritàriament formades per nouvinguts. També és una manera de teatralitzar un diàleg intercultural moltes vegades. Nosaltres us aportem això i vosaltres des de la societat d'acollida doncs ens doneu aquest nou espai d'intercanvi. Per tant, doncs, aquesta idea de teatralitzar una certa cosmopolitisme. En alguns entrevistats ens parlaven, nosaltres donem Barcelona o a les ciutats un caràcter cosmopolita, és a dir, que hi ha com un intercanvi recíproc. Però aquesta voluntat de reconeixement social a través de la presència de les autoritats públiques i polítiques i també, en certa mesura, de les forces de l'ordre, la Guàrdia Urbana, etc., també es dona a les comunitats tradicionals. En el cas del catolicisme, de la processó, era molt important, com ens explicaven, la presència doncs, de la Guàrdia Urbana vestida de gala, que hi haguessin doncs, representants de diferents partits polítics, una manera de legitimar aquesta presència, aquesta ocupació a l'espai públic. Però allò que també ens ha mostrat el treball etnogràfic, i és interessant i pensem que és una contribució important d'aquesta recerca, és que alerta amb la visibilització. És a dir, no hi ha una relació directa amb la visibilització i el reconeixement social. Com ens parla un sociòleg italià, el Briganti, que diu que s'ha d'anar alerta que una supravisibilitat o una hipervisibilitat, més que desembocant en reconeixement, el que condueix és a una identificació, en certa mesura, una caricaturització, una regulació i un control. No? Sobretot aquelles comunitats formades per nouvinguts, que moltes vegades, això ja ho veiem també en les institucions públiques, aquesta voluntat de ser molt visibles, si ets massa visible, pot causar certa suspicàcia, no? I més que generar un clima
de normalitat, nosaltres utilitzem moltes vegades per descriure l'espai públic com un espai, com diu un sociòleg, l'Erving Goffman, marcat pels fluxos de la normalitat, no? És a dir, ha de ser un espai que les, i això els tècnics ho sabeu molt bé, no? I a nosaltres ens ho han dit moltes vegades, que la cosa vagi fina, que vagi, és a dir, que no hi hagi masses problemes, no? Per tant, i això ja ho deia l'Erving Goffman, no? Que la cosa vagi fluint de manera natural. Què passa? Que si ets massa visible, pot ser que causis un signe d'alarma. És a dir, que moltes vegades, i amb això ens hem trobat en alguns casos de comunitats, doncs que aquesta voluntat de visibilitat no necessàriament o no condueix de manera directa a un reconeixement social i polític, que és potser el que es buscaria en primer lloc. I en segon lloc, un altre element a tenir en compte en aquesta voluntat de visibilització és que veiem en alguns casos d'algunes comunitats també una voluntat de lluita simbòlica o de diferenciació i de distinció, no? Sobretot és potser el cas més evident i que molts de vosaltres potser ja heu conegut de primera mà, és el cas del sikhisme, no? Hi ha una voluntat de performativitat per distingir-se de la comunitat musulmana, no? O sigui, en aquestes estratègies de visibilització hi ha aquesta voluntat també de distinció, de diferenciació. Per tant, les raons que surten al carrer, una mica per tancar aquest primer bloc de resultats, seria que hi ha unes motivacions religioses de fons, però que hi ha dues raons que s'hi superposen, que són aquesta voluntat de visibilització i aquesta voluntat de reconeixement social i polític, però alerta perquè aquesta visibilització i voluntat de reconeixement no són, no tenen una relació necessàriament directa. Per tant, doncs, aquest primer bloc de resultats. Quina és la segona pregunta que podem respondre o que hem respost a través de la recerca? És la pregunta de com surten al carrer, quins usos fan servir de l'espai públic. I això segurament també molts de vosaltres ho sabreu millor que nosaltres perquè toqueu a peu de carrer cada dia aquest tipus de qüestions. Hem detectat quatre usos de l'espai públic. Les processons, les concentracions, els concerts i els festivals, que potser no són tan notoris aquí a casa nostra, tot i que sí que n'hem detectat alguns per aquí a Barcelona. I quina novetat aporta la recerca en aquests usos, no? Doncs, en primer lloc, hem pogut constatar que de manera transversal en aquests diferents usos, que també hem de prendre com una tipologia, és a dir, que se superposen i que moltes vegades són heterogenis, és la importància que té l'elecció del lloc. Moltes de les comunitats religioses enfatitzen la voluntat d'ocupar espais amb una càrrega simbòlica molt important a la ciutat. Per exemple, en el cas de les Rambles, no? Aquesta voluntat d'ocupar espais centrals. Perquè d'alguna manera el lloc potencia o debilita la pròpia celebració religiosa. No és el mateix celebrar una cosa pel centre d'una ciutat potser que fer-ho per la perifèria. I això us dona feina als tècnics, no? Com ho fem tot això? Doncs per les comunitats religioses i aquesta voluntat d'ocupar espais centrals, espais que tenen una rellevància per la ciutat. I en aquesta càrrega simbòlica que us comentava, i també perquè moltes d'aquestes comunitats, sobretot les formades de nouvinguts, aquestes celebracions tenen una dimensió local, que diuen alguns científics socials, no? És a dir, que hi ha una territorialització en un territori concret, però sempre amb la mirada global, no? Ens feia molta gràcia el cas dels musulmans, no? Que ells feien fotografies perquè veiessin els que estan a l'altra banda del món, que estaven a Barcelona, que els reconeixien que ells estaven allà celebrant allò. I per tant, bona part de les celebracions hi ha aquesta mirada posada fora també, per això també de la importància del lloc i de la simbologia que pot tenir el lloc. Tot i això, no és un tret comú de les diferents expressions religioses. En el cas dels evangèlics, per exemple, és interessant veure com precisament hi ha confessions que el que els interessa precisament no són aquells espais centrals, sinó aquells espais marginals. Utilitzant la terminologia d'alguns dels membres amb els que vam poder parlar, els espais del diable, aquells espais on no vol anar-hi ningú, allà volem ser nosaltres, per la manera d'entendre la pròpia celebració religiosa. És a dir, que estem parlant d'aquesta importància del lloc, però un lloc que també pot dependre de la confessió religiosa, o inclús en el cas dels budistes, que no és tan important l'espai, diguéssim, simbòlic, sinó que estigui lligat a la natura, etc. Per tant, doncs, aquesta importància de la simbologia, de la càrrega simbòlica del lloc, per una raó o per una altra.
I finalment, un altre element que va molt lligat amb el que comentàvem prèviament de la visibilitat és aquesta idea de la percepció social o de la ritualització de la pròpia expressió religiosa. I això és un tema que estem treballant i que us el deixo obert, però el que sí que hem pogut notar és que hi ha certa, una mateixa celebració religiosa es pot percebre amb simpatia, amb certa gràcia, i una altra mateixa celebració religiosa d'una confessió diferent, amb les mateixes motivacions, amb la pretesa voluntat de contribuir a la societat, de fer-se visibles, de transmetre la pròpia fe, és percebuda amb una certa animadversió o amb un cert recel. Una mica aquesta idea que dèiem de l'espai públic, amb aquesta idea goffmaniana, que volem que la cosa vagi com una seda, no? I aquesta idea que certes expressions religioses, encara que tinguin la mateixa finalitat que d'una altra confessió religiosa, poden causar una certa alarma, un cert recel, una certa animadversió. Nosaltres hem detectat que aquesta percepció social pot respondre a diferents qüestions. Per exemple, la contextual, és a dir, el tipus d'espai, la memòria social que pot tenir aquell lloc, o la memòria cultural, el context fins i tot polític-administratiu. També aquesta percepció pot canviar segons la comunitat, quin arrelament té la ciutat, quin capital social i relacional disposen els membres d'aquesta comunitat a l'hora de gestionar aquest tipus de presència a l'espai públic, o la motivació. No és el mateix una motivació potser d'una expressió festiva que d'una expressió reivindicativa. Però, en definitiva, veiem que hi ha aquestes diferències de percepció i que les comunitats també responen de diferents maneres. Una d'elles, per exemple, és el joc de les etiquetes, no? Com certes expressions religioses no s'autoidentifiquen com a religioses, sinó que es presenten com a culturals o, sobretot, per exemple, en el cas de la processó catòlica, no? Més una cosa com de cultura, de tradició, més que religiosa. En el cas de les meditacions budistes, doncs és una trobada, una mica dissolent l'etiqueta de religió, no? Hi ha una voluntat de, parlem de joc d'etiquetes. I un segon element, també, potser aquelles comunitats que són més al blanc, el possible blanc de crítiques, també hi ha una voluntat de control de les aparences, no? Aquesta voluntat, d'una banda, d'intentar acomodar-se en l'espai, i veiem en el cas de la comunitat sí, com la comunitat de veïns juga un paper molt important en descodificar aquests codis de la via pública i, doncs, de fer acceptable aquesta presència de la comunitat a l'espai públic, o en el cas dels musulmans, no? Parlem d'un terme que potser és una mica gruixut, però de domesticació, no? de l'expressió pública, doncs que no hi hagi sang, que sigui una cosa més o menys polida. Doncs hi ha aquesta voluntat, no? de gestionar aquestes diferents percepcions. Doncs, a mode de conclusió d'aquest segon bloc, d'aquest de com surten al carrer, hi ha diferents raons per sortir al carrer, i la recerca porta aquesta novetat enfatitzant aquesta important de la simbologia del lloc i, d'una altra banda, aquestes diferents percepcions d'un mateix ús de l'espai, de la via pública. I ja per acabar, la tercera pregunta, i de manera breu, és el tema de com es gestionen les expressions religioses a l'espai públic, no? Que els temes de burocràcia i governança, que d'això segur que en sabeu molt millor vosaltres. Nosaltres us deixarem aquells elements que hem, doncs, destacat. En primer lloc, hem pogut veure que hi ha un doble procés d'encaix. Un encaix, un aprenentatge per les dues bandes, tant per les comunitats religioses, que es familiaritzen amb els processos per demanar permisos, per entendre quin llenguatge s'ha d'utilitzar, quines lògiques guien l'administració, els usos de l'espai públic, i d'una altra banda, la pròpia administració pública, que cada cop és més familiar amb aquest escenari de diversitat, amb els protocols que es generen, una mica, doncs, aquesta idea d'un doble encaix, no? Seria com la conclusió principal a l'hora de veure com es gestionen aquestes expressions religioses. També un altre element que es deriva del treball de camp és la importància de la temporalitat de les pròpies comunitats, no? És el mateix una comunitat, doncs, que està en fase de formació, expansió, o una comunitat més consolidada en el territori. Això també condiciona les eines de gestió, les facilitats de gestió. I relacionat amb aquest punt, és el tema
que en parlem dels processos d'institucionalització. Copsem com hi ha hagut un procés de socialització per part de les pròpies comunitats religioses, principalment aquelles formades de nouvinguts, doncs de familiarització amb les lògiques normatives i legals de l'espai d'acollida, és a dir, de quins capitals relacional i social han de fer servir per comunicar-se a l'administració, quins permisos s'han d'utilitzar, per tant, una socialització gradual amb aquest aparell administratiu, diguéssim. També adquisició de capitals. En sociologia moltes vegades parlem de capital social, capital relacional, no? D'aprendre doncs, a adquirir les maneres de parlar, les maneres d'adreçar-se a l'administració pública, tot un procés, diguéssim, de socialització que moltes d'elles, per exemple, ens expliquen com inicialment era un procés molt feixuc, molt complicat, molt descol·locat, i com a mesura d'anar-ho repetint, doncs hi ha hagut un procés d'entendre aquests canals que s'han de fer servir per poder-se expressar públicament. I per part de l'administració pública, amb els diferents tècnics i persones que hem pogut parlar, veiem un procés de normalització. La diversitat religiosa és cada vegada un fenomen més conegut, és molt present en la vida de les ciutats, ja siguin les grans ciutats o les petites ciutats, i hi ha un creixement també notable de les eines per poder gestionar aquest tipus de realitats, no? La creació de protocols, com el que veurem després, que ens presentarà l'Agustí Iglesias, és el cas de l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, una mica un procés d'homogeneïtzació dels procediments, una explicitació de les normes d'ús, tot un major amb una barreja de major coneixement de la diversitat religiosa, que també en bona part la tasca de la Direcció General ha sigut aquesta de potenciar aquest coneixement d'aquesta diversitat, doncs ha generat doncs un nou clima de confiança i de relació amb aquesta nova realitat present a casa nostra, que vosaltres segurament toqueu el dia a dia. Per tant, doncs, aquests serien els elements principals que es deriven de la recerca en quant com es gestionen aquestes expressions religioses a l'espai urbà. I ara m'agradaria concloure ja amb els últims punts, a mode de síntesi del que hem anat dient, les idees principals que d'alguna manera la voluntat són d'aclarir allò que hem arribat amb aquesta recerca exploratòria i que obrin el debat perquè vosaltres doncs, pugueu rebatre o preguntar el que sigui necessari. En primer lloc, doncs, a mode de conclusió, veiem doncs, aquestes fronteres poroses, no? Com s'eixampla i com es difuminen i com es diversifiquen, no? Entre el privat i el públic, com aquest salt a ocupar la via pública, a ser presents a la ciutat, a fer-se més visible. Això seria el primer punt. El segon punt, quan explicàvem per què surten al carrer, no? Una idea molt important és que els processos de reconeixement social de la diversitat religiosa i aquesta major diversitat no van directament relacionats amb processos d'acceptació o de reconeixement públic i, per tant, doncs, ser curosos o pensar que en aquesta gestió de les expressions religioses i de fer-se visible doncs, hi han entrelligats processos de problematització que cal tenir en compte a l'hora doncs, de gestionar i abordar aquesta presència pública de les diferents religions. I també doncs, enfatitzar aquest últim punt que parlàvem respecte a com es gestionen les expressions religioses, doncs aquest procés paral·lel, no, de normalització d'aquestes expressions al carrer per part de l'administració i també per part de les pròpies comunitats religioses que també entrelliguen dinàmiques de burocratització amb la creació de protocols, de guies, etc. i de professionalització, que això no ho he comentat abans, però també és molt interessant veure com emergeix un mercat que un dels participants d'aquest projecte, l'Avi Astor, que també va obtenir un projecte RELIC l'any passat sobre mediadors religiosos, no? Com emergeix una borsa de persones, com es professionalitza aquesta tasca de mediar amb la institució, amb les administracions públiques, no? Doncs, per tant, un procés de professionalització. I bé, diria que ja és tot. Moltes gràcies.